dimecres a Sant Joan d'Alacant, un home ha patit cremades greus com a conseqüència de l'explosió de gas que hi ha hagut a l'interior de la seva vivenda. Els bombers han hagut de desallotjar els veïns de la finca, ja que les flames amenaçaven d'estendre's per tot l'immoble. L'Ajuntament buscarà allotjament per a aquelles famílies amb vivendes afectades.